La plaça de la Palmera de Sant Martí tindrà la primera àrea de jocs interactiva de la ciutat. Mitjançant la realitat augmentada, els codis QR o les apps, els infants i les famílies podran gaudir d'una nova forma de joc i aprenentatge. I amb l'smartphone o la tablet o això que vingui la família podrà escanejar i aquí dintre el software hi ha arguments complementaris a el que són els mateixos materials i equipaments del joc. Si es tracta d'un conte clàssic, doncs hi haurà els arguments del conte, els autors, informació sobre quan es va escriure, de quins són els elements que poden gaudir els nanos. A més d'incorporar aquests elements tecnològics innovadors, tot el mobiliari de jocs que s'instal·larà al parc girarà entorn a una temàtica concreta. Hi ha diversos contes, no hem triat encara quin serà, bàsicament són contes clàssics, el que hi ha al mercat, però, per dir-ho d'alguna manera, doncs el tobogan o el gronxador estarà integrat a dintre d'un vaixell o a dintre d'un castell o al fons del mar, depèn del conte que es tracti. Aquest projecte pioner a la ciutat s'emmarca dins del Pla de Racons Infantils que ha elaborat el govern i que recull totes les actuacions compreses entre el 2014 i el 2019 per promoure el joc a l'aire lliure. Aquest document estratègic vol aprofitar racons actualment infrautilitzats, així com les oportunitats que els espais verds ofereixen.